Vale. Benvinguts a un capítol molt especial de Tinc Podcast. Hem viatjat en el temps, com ja vam anunciar a la promo, i quin lloc millor per viatjar en el temps que un videoclub, un lloc anacrònic de per si. Perquè què estem fent? Doncs estem celebrant de nou, en certa manera, el cap d'any de l'any 99, el cap d'any del fi de mil·lenni, de l'efecte 2000, de la fi del món. Bé, un cap d'any molt especial. De fet, tan especial que es va fer un especial de plats bruts. Bé, no exactament de plats bruts, però ja ho explicarem, això. No estic jo sol, però m'acompanyen, a part del nostre estimat públic, sisplau, feu una mica de... Ara! Oh! Fantàstic! Doncs... sempre 400 persones... Sí, sembla mentida. I a més, tenint en compte que els hi cobrem un paston, és collonat, és el negoci del segle. El Madrid-Barça dels podcasts. El següent pas és fer una religió. Jo crec que ens ho podríem plantejar. Bé, doncs el David Maganya ja ha començat a parlar abans que el presentés. Hola, David. Hola, què tal? Aquesta tendència? Sí. David, a la promo vas dir que tot això del viatge en el temps era una collonada. Segueixes pensant-ho? No. No? Sí o no? No. Ah, joder, però això no... He canviat molt d'opinió. Dóna una mica de conflicte, home, dóna una mica de joc. Sí, és una merda. Ah, vale, ara m'agrades. És més traumàtic, perquè tot el que va passar aquí. Llavors jo crec que al tornar, no? És com recordes el Vietnam. Si heu vist les promos, però les promos em segrestaven i tot per convèncer-me de... No recordava aquest... És que, bé, soc tan malvat que quan segresto gent després se m'oblida. Bé, la Betty també ha començat a parlar. Hola, Betty, què tal estàs? Hola, què tal? I és que mai espero el meu torn, No passa res. Aviam, també no hi ha ben bé una fórmula de que us presenti i llavors parleu. Depèn del capítol, comencem a parlar així en sec i depèn de com, doncs intento fer com una mica de presentació. I avui ens acompanya un convidat especial que és el Jordi. Jordi, què més? Watching phone. Com s'escriu això? No s'escriu. No s'escriu, fantàstic. El Jordi és el president i fundador del Plats Bruts /Fans Club o Fan Club. Explica'ns, Jordi, com va sorgir tot això? Bueno, bàsicament per motivació. Vaig veure altres perfils d'Instagram de la sèrie i vaig dir, per friqui jo, doncs jo també en faig un. O sigui, va ser ràbia, no? Hòstia, què fa aquesta gent? Yo soy más fan que ellos de Plats Bruts i lo voy a demostrar. No, sí, va ser arribar al punt de discutir amb algun que feia preguntes i que vam arribar a la conclusió que els dos era veritat, de la sèrie, de a quin pis viuen, per exemple. Que un defensava que era el quart, l'altre era el cinquè, vam arribar a l'acord que hi havia un entresòl. De fet, Jordi, tu ets tan fan que has creat un trivial de Plats Bruts, fins i tot. I has escrit... Quantes preguntes has escrit? 1.002. La mare, que em va parir. Just per dir més de 1.000. I per la gent, bueno, clar, és que això no es veu, però el Jordi porta una samarreta que posa la pilota no és normal, la pilota fa Nadal David Güell. Vale? O sigui, és un punt important que m'ha agradat bastant. És un spoiler pel David Maganya, però no passa res. Com a spoiler és molt cutre. Falta... Ja l'entendrà. Falta bastant i d'aquí a que arribem a aquest capítol, a no ser que seguim fent aquests saltirons, ja te n'hauràs oblidat. Bé, com potser heu notat, tinc la veu una mica rara perquè he estat refredat, he estat malaltó últimament. Llavors he delegat al David Maganya la tasca de fer la sinopsi del capítol. I bé, David, ens pots deleitar? Bé, se'm va delegar aquesta tasca ahir. Vull dir que això va ser una hecatombe perquè ens pensàvem que no vindria ningú de l'equip, ja no del públic, de l'equip, perquè ahir la Betty estava indisposada, el Jaume estava indisposat, estava malalt, l'Anna també, i pensava, aniré jo sol, que no he vist la sèrie,
a parlar amb el tio que més sap de la sèrie de Catalunya i públic fan de la sèrie. Hagués estat divertit, també. Sí, penso que jo què faig allà? Si vols marxem. Però he decidit escriure la sinopsis, així veient-me el capítol aquest matí, i diu així. El capítol comença al bar d'en Pol, amb els nostres herois comentant què fan amb el menjar que sobra de les festes. Unes el llencen mentre el López fa lingots de sopa. Llavors arriba un altre crac, el David. Quin nom més guai que té. Potser el més ben triat de la sèrie. Quan ell arriba els pregunta què faran aquella nit perquè ell anirà a una festa de les festes, a la festa gran, on hi haurà la Naomi Campbell i en Prince hi farà un concert. La resta del grup no té pla i decideixen quedar amb la promesa de que el Ramon farà el sopar, que ell ja té fitxada una oca de la catedral. En David no pot evitar riure, ja que la seva festa serà molt millor que la dels seus amics. Més tard, veiem l'Emma i el López preparant la taula del sopar amb una trista llauna de tonyina al bell mig. El David torna a arribar molt ben vestit per presumir de la seva festa, i amb raó, perquè quan comencen a arribar els convidats sembla que el cap d'any no serà el millor del món, perquè la Mercedes porta una pinya, la Carbonell també, el Pol porta un tetrabric de vi i el Ramon es presenta a casa amb la oca viva. Pensant que s'ho passarà molt millor, el David marxa ben tranquil. A casa, el López, el Ramon, l'Emma comencen a fer el sopar, però ningú s'atreveix a matar la Lourdes, l'oca del Ramon. Cansats de fer-ho tot, van a reclamar ajuda al Pol, la Mercedes i la Carbonell, que s'estan fent un vinito i que s'han acabat ells sols el bric. Discuteixen, i amb el rotllete, fins i tot ve un paio a cobrar el lloguer, i llavors truca al David per dir que s'ho està passant genial i que ha conegut a la Naomi Campbell. El López, que es nega que el seu company es pensi que s'ho està passant millor, li diu que la seva festa està sent un èxit. El David es queda una mica tocadet, però just quan penja, la Naomi li diu d'anar a la seva habitació. Se l'emporta i el tira al llit. La Campbell li diu que va un moment al lavabo i el David, veient que té un telèfon a la seva habitació, no pot evitar tornar a trucar. Mentrestant, a la casa s'han fet dos equips. El Pol, la Mercedes i la Carbonell, que s'ho estan passant genial entre ells, i el López, el Ramon i l'Emma, que no tenen ni idea de com divertir-se. Quan uns van a la cuina, els altres van al menjador i al revés. Però quan en David torna a trucar des del dormitori de la Campbell, en López li torna a exagerar la seva merda de festa plena de pinya, dient-li que han vingut el Bardem i la Penèlope i no sé quanta gent més. El David s'emociona tant que decideix passar de la Naomi Campbell i agafar un taxi per anar a la festa del López. Allà, però, els equips tenen problemes. El Ramon vol canviar-se a l'equip dels simpàtics, hi ha un xoc verbal, en castellà, interromput per una explosió a la cuina. L'equip dels simpàtics havia posat massa conyac al rodó que estaven cuinant i ha patat al forn, assassinant brutalment la Lourdes, que queda empastifada a la paret. Al final, les campanades agafen el David al taxi, l'equip dels amargats arreglant el desastre i els simpàtics ben contents. Molt bé, David. Molt bé. Crec que ha estat el més difícil que he fet en el Tinc Podcast. No, has estat perfectament a l'altura. Jo crec que felicitats. A part, li has donat un toc d'humor molt divertit i espero molt bé. Que això no senti un precedent de que a partir d'ara l'he de fer jo. No, a mi m'agrada fer aquestes coses, però també està bé experimentar. Hi ha una cosa sobre la sinopsi que m'ha fet gràcia, que és que, clar, tu no tens el context. Hi ha algú que hagi vist l'especial de Cap d'Any sencer, tal com es va emetre al seu dia, l'any 99. No parlo de que estiguéssiu l'any 99 veient la tele, sinó... Jo estava l'any 99 veient la tele. Ella estava l'any 99 veient la tele. Ella estava... Bueno, jo també, però no me'n recordo massa. Jordi, digues que estaves aixecant el ditet. No, dic, jo també l'havia vist. Home, però és que si no ho dius verbalment, això no s'acaba d'entendre. Vale. Doncs... Clar, què passa? El David ha comentat, hi ha un moment que fins i tot arriba un paio a cobrar el lloguer. Aquest és el fil conductor dins l'especial de Cap d'Any, que és una anada d'olla bastant grossa. Són una sèrie de trames sense cap mena de connexió, excepte que suposadament passen totes dins el mateix edifici, el qual, al tanto, és propietat del Palomino i... el nostre amic Oriol Grau, el Palomino envia el Santi Millán, el Paco, que era un personatge que feia els programes al Buenafuente por aquel entonces, a cobrar el lloguer de la gent per Cap d'Any, perquè con todo lo del efecto 2000, pues potser després ja no els hi pot cobrar i no sé què, no? I llavors doncs veiem
tota aquesta sèrie de trames sense cap mena de connexió, suposadament en el mateix edifici, i veiem com el Santi Millán va anant de pis en pis. Però realment pots separar cada trama i entendre la seva història sense necessitat de veure les altres. Vale, jo no havia entès res. Jo en veritat tampoc, O sigui, jo tinc aquí apuntat el paio de lloguer, 3 interrogants. Tipus, algú sap què ha passat? Vale, ara ho he entès. Jo he vist allò, he apuntat que m'ha fet molta gràcia el saltet que fan els dos quan un obre la porta i l'altre va «Ei!» i l'altre, el López «Ei!» sense saber qui és, però ja està, dic, què està passant aquí? I per què la gent riu del públic? Bueno, la gent del públic en directe, o sigui, quan es va gravar allò, potser també coneixien el Santi Millán, o potser també hem de recordar que hi havia un animador entre toma i toma, i que hi havia estímuls, no? Hi havia una persona contextualitzant, etc. A part, és una escena divertida, crec. Vull dir, ara no recordo exactament com anava, però la manera en què el López tanca la porta és bastant contundent i graciosa. Sí, no? I tanca la porta i li diu a la puta calle. De fet, crec que aquell mateix any, no estic segur, ara potser m'equivoco i fico la pota, però crec que és el mateix any que Buenafuente, Santi Millán, Sergi Mas havien fet una paròdia també de la sèrie, amb un capítol de Nadal, Cap d'Any i així, que era Plats trencats, que són ni 10 minuts, però crec que era del mateix any, de fet, que perquè ja els coneixia també en Paco, Santi Millán, bàsicament. Com mola tenir algú que sàpiga contextos de coses que em doni una guia espiritual per veure la sèrie, està molt bé. D'acord, què voleu comentar del capítol? Què us ha cridat l'atenció? Entrem en el meollo. Vinga. Primer de tot, Cap d'Any. Què us sembla a vosaltres Cap d'Any? Què sentiu envers Cap d'Any? És una festa legítima? És una merda de festa, potser? Com rebeu vosaltres el Cap d'Any? Jo, fatal. Oh! Perquè jo li dic la maledicció del Cap d'Any. Vale? O sigui, cada Cap d'any, des de fa 6 anys seguits, m'han passat alguna cosa terrorífic. Què dius ara? T'ho juro. Llavors jo ja el Cap d'any és en plan, bueno, doncs em tanco a casa ja perquè m'atropelli un cotxe aquest any, no sé. No, o sigui, soc zero pessimista a la vida, però el Cap d'any té alguna cosa que no sé per què em dóna mala sort, per lo general. És perquè un Cap d'Any vas agafar un casc de moto que vas trobar? No, no, això no va passar per Cap d'Any. Sí, aquella gent que no hagi escoltat, la Betty va robar un casc de moto. Sí, però va dir que l'havia agafat o que l'havia trobat. No sé quina paraula vas fer servir, que et vam dir... Bueno. El capítol 7, molt divertit, escolteu-lo. Ai, com saps el capítol, que fort. Bueno, qüestió que una vegada necessitava un casc de moto, em vaig trobar un casc de moto molt agafable, el vaig agafar per l'emergència que tenia i després vaig estar com 2 mesos que el karma m'ho va tornar. Doncs amb totes les coses de transports que podien anar malament em van passar, tipus, em van robar la bici, em vaig convertir jove, em vaig perdre de jove, tipus, bucle. Tot això ens ho va explicar després de que preguntéssim, sou supersticiosos? I ella digués, no, jo gens, ara! Bueno, doncs al Cap d'Any el mateix. Jo no soc supersticiosa, però sé que tinc la maldició del Cap d'Any. Llavors, bueno, no és la meva festa preferida. Però què t'ha passat per Cap d'Any? Que es pugui explicar. Alguna coseta... Ai, volem salseo. A veure, què penso? M'han passat moltes coses. Mira, he tingut pedres al ronyó, m'han hagut d'operar el dia de Cap d'Any, un altre any, això seguit, he mort abans de les 12 ja de borratxa. Però això no és maledicció, això. No, això va ser el primer, tipus, així és com tot va començar, no? Vale. Clar, no vas prendre el raïm i llavors ara estàs maleïda perquè el raïm és de la suerte, això ja ho sap tothom. Que jo el raïm el prenc, bueno, aquell any potser no ho sé. L'any passat, per exemple, jo anava amb les meves amigues tipus comfort zone, tipus anem aquí al poble de la meva amiga, no sé què, i el dia abans la meva amiga es va enfadar amb mi moltíssim, que no ens havíem enfadat mai, i em va dir, et quedes desinvitada. I jo, si no em fotis. Quants anys teníeu? 26, sí. Desinvito. Sí, la vida és així a vegades, no? Llavors, bueno, jo clar, en plan, no m'ho puc creure. Primera vegada que havia de ser per Cap d'Any, no? Bueno, llavors, Cap d'Any... Bueno, alguna altra visió del Cap d'Any o què? A mi m'agrada, em sento molt còmode perquè també és una festa que mai m'ha agradat gaire, llavors penso, que bé, perquè veig que no sóc l'únic, no estic sol. No sé, trobo que és una mica aleatori, no? Una mica
A part que penso que l'any hauria de començar al setembre, perquè el curs comença al setembre. Estic superd'acord. I ho podríem fer, perquè en veritat ens ho hem inventat nosaltres, no? Sí. No sé, està entre el mig de Nadal i Reis, que són coses més familiars, més innocents, i de sobte tens el Cap d'Any, que és disbauxa total, que aviam, ara sono potser molt purità, no? Jo res en contra de la disbauxa, no? Però és un canvi de mood i de to molt bèstia, no? Una fuetada, no? I a part, doncs, és això, no? És una excusa una mica per veure i fotre el bèstia. I que es podria fer cada dia de l'any. També. Perquè cada dia de l'any fa un any de l'última vegada que va ser aquell dia de l'any. Llavors, com que passa això cada dia podries dir visca! Clar. El 26 de novembre! Fa un any de l'últim 26 de novembre! Em sembla ultra super absurd i molt arbitrari, no? I com que a mi em fan molta ràbia totes les festes que se t'imposen, que són totes les festes, perquè és que ara toca celebrar. I si no vull celebrar? No t'agraden les festes en general i ja està, no? En general, exacte, sí. Però una cosa, el dia 1, o sigui, jo entenc que fa un any, cada dia fa un any de l'últim dia que ha sigut però és el reset. Que tu baixes el comptador i tornes a zero, llavors... Però és que cada dia és un reset, cada vespre és un reset. És una mica caca el Cap d'Any per això, no? Per la pressió social, no només a fes festa i passa-t'ho molt bé i bueno, i es diuen bestieses, no? Si no folles per Cap d'Any, no folles per tot l'any. Cosa que és una rima molt barata. Any a any, total, això és més cutre. Exacte, any a any. A part d'això, doncs això, no? A sobre, vinga, pressió social a celebrar-ho tot i a passar-t'ho molt bé, i pressió social a fer propòsits a Cap d'Any, a canviar la teva vida, a fer balanç, cosa que jo ja faig gairebé constantment, saps? Intento com pensar, mare meva, què estic fent amb la meva vida? He d'anar cap aquí, he d'anar cap allà, no ho sé. I a més, jo soc el meu aniversari és al novembre, per tant, pel novembre, com que sí que és... ha passat un any natural per mi, doncs ja em surt de natural això, no? Fer aquest balanç. Per Nadal també em passa, perquè el Nadal també és una mica així, una data molt senyalada, i a més també va una mica d'això el Nadal, no? D'aquí el conte de Nadal, passat, present, futur. Hòstia, el Cap d'Any em sobra, no el necessito. És com el Sant Joan, que al cap i a la fi són dies com que les expectatives són molt altes, com tu has de passar més bé que cap altre dia, i que acaba decepcionant al cap i a la fi, perquè poses expectatives pels núvols i acaba sent una nit més. A tu tampoc t'agrada? Treu-nos d'aquest pou on ens hem ficat. Sí que m'agrada, però sense grans expectatives fora d'altres dies normals. Hi ha algú d'aquí que sigui molt fan de Cap d'Any? I per què ho celebrem? Sí. És com el canvi d'hora, ningú el vol però es fa. Clar, tinc la teoria de que ningú li agrada el Cap d'Any. Doncs podem fer un moviment per aquest any, ningú el pot celebrar, està prohibit. Ara m'enfado. En comptes, això ha començat com una gravació del podcast, però proposo que es converteixi en la creació del comitè anti-Cap d'Any. Associació Anticap d'Any. Recollirem firmes, farem una instància al govern o a qui faci falta. Prou de celebrar que comença un any nou, no? Se acabó. O abracem-nos cada nit. Cada nit abracem-nos i felicitem-nos perquè comença un dia nou. Exacte. I convertim la societat en Mr. Wonderful. I els que matinen què han de fer? Perquè clar, si s'han d'esperar a les 12 a abraçar-se... Ja. No, això és el malson dels insomnes, que jo tinc insomni i al Cap d'Any a mi m'afecta molt, perquè penso, ara m'he d'estar despert fins a les 3 del matí només per què han decidit que comença un any nou? Què està passant aquí? Bueno, em fa molta ràbia. Llavors ja està, un cop ja he tret aquesta ràbia, doncs ja podem fer el podcast, amics. No, però fent una transició del que acabem de comentar cap al capítol en si. Quin capítol? El capítol 28 i mig, no oficialment, de Plats Bruts, perquè aniria entre el 28 i el 29. Estic agafant aire, perdoneu. Respira. És que tinc el nas tapat, llavors no sé si m'arriba prou oxigen. Tinc ventolín, si vols. Seria molt divertit que te'l fessis en directe. Pots fer un ventolinazo. Però no ho he fet mai, no sé com funciona. És com el primer porro, això. Però això es pot compartir o això no ho sé. Algú sap si es pot compartir un ventolín? Hi ha alguna persona farmacèutica per aquí? Fan cares de jo no ho volen veure, perquè si no dirien no m'automedicaria en directe. Vale, és igual, ja està. Vale.
Doncs deia que podem fer una transició d'aquest discurs anticap d'any al capítol perquè realment tot el que passa una mica ve per aquesta pressió de passar-s'ho bé i de que sigui la millor nit de la teva vida, no? El David pensa que ho serà i llavors presumeix moltíssim i no sé què, però a la vegada té tanta inseguretat i tanta poca confiança en d'això que necessita anar a l'altra festa per si de cas, no? Per FOMO, per Fear of Missing Out. I el López té tanta ràbia de que la seva festa de cap d'any sigui una merda que necessita mentir com descaradament per fer veure que no és tan... que és la millor festa del segle. I que s'ho està passant molt millor que el David. Jo sobre això, i per entrar ja en el capítol, la primera escena em sembla graciós que hi hagi dos personatges que no siguin conscients de que aquella nit és cap d'any. Com que de sobte et lleves, fas la teva vida, arriba al Gold Bar, diu que avui és cap d'any, i dius, ostres, és veritat que avui deu fer 10 dies que la gent va comentant-lo de cap d'any. Sí, i a més, tenia en compte que això, que era l'any 99, que aquest cap d'any sembla que es va comentar bastant. ¿Qué onda con eso? Perquè jo tenia 4 anys. Jo en tenia 7. Teòricament era que es creia que al passar l'any del 99 al 2000 havia de patar tot el sistema informàtic i sí, pel fet de passar de 99 a 00, i que els sistemes informàtics d'aquella època no sabien diferenciar entre si passant al 900 o al 2000 pel fet que es basaven per les dates en les dues últimes xifres de l'any. I es creia que patria tot, es va fer molt de bombo i platillo. Vale. Jo m'imaginava una cosa tipus 2012, no? De los mayas i... Sí, també es va arribar. Era una mica el mateix rotllo. Jo tenia 3 anys, però jo me'n recordo del que es deia l'efecte 2000 i tal, i que sobretot seria merda. Tens records de quan tenies 3 anys? Sí. Jo sí, però aquest no. Bueno, que llavors en tenia 7. Però... Si voleu saber més coses sobre l'efecte 2000, hi ha molts capítols de sèries que es basen una mica en aquesta idea. Per exemple, hi ha un capítol de Padre de Família, que és una sèrie que, bueno, depèn de com està bé, depèn de com no tan bé. Com totes? No, bueno, sí, com totes, però aquesta potser està bé remarcar-ho. Bueno, Padre de Família, les primeres temporades tenien més o menys una certa gràcia, arribats a un punt ja no sé jo, però ara estic desvariant molt. La cosa és que té un capítol dedicat a això, no? En el que l'efecte 2000 sí que es compleix i s'acaba el món i és un apocalipsi i és divertit, com tots els apocalipsis. També de l'inici del capítol vull comentar, es parla al principi, les primeres frases són sobre els àpats de Nadal i els àpats de totes aquestes èpoques. Jo volia treure el tema també. O sigui, com ho porteu vosaltres a la tiparsa, als polvorons, als torrons, a la pilota, a la sopa, als galets, als canelons, tot això? Jo estic preocupat perquè últimament he estat malalt i això m'ha fet perdre la gana i penso, hosti, just abans de Nadal perdre la gana és molt mala idea. Amb el que a mi m'agrada menjar normalment i ara què faré? I a més soc d'una... O sigui, a casa meva hi ha molta quantitat de menjar, no? És d'aquestes cases que, mare meva, es passen 3 pobles. I quan estàs tip i has menjat 2 o 3 plats ja encara, segons com, diuen, vols que et faci un bistec? Així que... Però a mi m'ha passat el mateix, perquè jo també porto malalta molts dies i he perdut molt la gana i molt de pes i tal, però penso, ostres, en veritat em va bé perquè jo no controlo, vale? Llavors m'acabo trobant malament. Doncs penso, bueno, si no tinc gana, tindré aquesta gana com reactiva de lo bo que està tot, perquè el meu menjar preferit és el menjar de Nadal, l'escudella, no sé què, canelons, perf. Vale? Llavors, dic, vale, pues així em podré controlar. Tipo, ui, ja estic plena, adeu. Ara una mica de sweet chart. Ja està. També tens raó, Trobo que hem traït l'esperit dels canelons. No? Perquè els canelons abans eren el sopar de Nadal i tot això de Sant Esteve, amb tot el que ens ha sobrat ho picarem tot, posarem una pasteta, no? I ara el que es fa és vaig al Mercadona amb 3 o 4 carros, tota la família, tornem amb una furgoneta i fem una quantitat industrial de canelons perquè s'hi puguin alimentar. Però em sembla un planazo, perquè a mi després quedar-me tàpers de Nadal...
ideal. Però que hi ha gent que fa canelons o tothom els compra fets ja? No, ja, mira... La meva mare en fa. La Paula m'explicava que l'he assenyalat, perquè tothom la miri, les 400 persones que la mirin. La Paula m'explicava que la seva àvia fa canelons 3 mesos abans, que en fan un esdeveniment, que els congelen, queden amb totes les filles, fan canelons, más carne, por favor, más carne! I fan una quantitat industrial de canelons, i posen una cinta, van passant... Jo plego. I per què 3 mesos abans? No, per què 3 mesos abans? Però llavors te'ls pots menjar abans de ser l'Esteve. Està prohibit, no? Els congelen. Vale. Canelons per tot l'any ja. O sigui, imagineu-vos que al setembre comença el curs i elles comencen a fer canelons. I llavors potser cada setmana fan 300 canelons i després fan 300 més. O sigui que sí, fixa't si hi ha gent que fa canelons. Wow. Imagino que boda de bo també es posa les botes, però... Sí, no, i la sirena, segur. Però sí que és veritat que no es fan tant d'aprofitamenta, o com es digui. Perquè és una feinada també. El meu tiet abans els feia això, casolans, però ja fa uns quants Sant Esteves que els compra, perquè s'està fent gran i ja no està per tantes hòsties. Ja. Vale, un tema de menjar, vale, que a mi em fot, no? I és la sopa, no? O sigui, la sopa, jo menjo molta sopa, porto una setmana menjant únicament sopa, no la pots guardar perquè la pasta xucla et queda sense líquid, vale? Llavors es parla això del bocata de lonxes de sopa i tot això, que a mi em sembla un plan... Jo ho menjaria, això, crec. Perquè la sopa amb totes les seves formes està perf. Llavors, com vosaltres guardeu sopa? Perquè la meva mare la solució que em diu és has de separar la pasta del líquid, llavors pots guardar les dues coses, però sempre em fa molta mandra. Llavors, algú ha trobat una solució a, bueno, ho pregunto en general, a guardar sopa en un tàper i que no quedar-te sense líquid? Com ho feu? Més líquid. Però poses més líquid, però clar, com el poses, si és aigua, llavors s'aigüeja, no? No, però si fas el caldo i en fas molt i després el vas dosificant, després sí que pots afegir caldo, per exemple, a la sopa que t'ha sobrat. I és que separa el caldo. Separa el caldo, no? Tota la vida. Clar, fas un lloc d'ossa de caldo... Sí, això. Vale. No tenen límit els galets? O sigui, no es pot esgotar el galet fins que no li càpiga més i que potser quedi com un galet així de gordo que es pugui tallar amb... Els gats són els italians aquests que són així ja. O sigui, el galet frena i amunt. Ostres, vale, Sí. pues clar, jo imagino que hi ha un moment que el galet ja no pot més i ja m'he rebozado de sopa. Però jo per la quantitat, quan jo faig sopa, de com em van les proporcions, sempre em sobra pasta i queda pasta amb una mica de... que podria ser una sopa, em menjo la sopa, torno a mirar-la i ja no queda líquid. Vale? Llavors, bueno, pues això. No sé per què fan aquests galets gegants. Imagina't, si ja el petit ja es fa gros, imagina't el que ja comença a ser Saps per què és això? Perquè així càpiga la pilotilla dintre. Però ja n'hi ha prou també, no?, de fer galets més gordos cada any. O sigui, cada any els veig més grans. És com un tatipes, quasi bé. Sí, un galet. Mengem la sopa de galet. Punt. I a mi em sembla una exageració. Jo, un any vaig tenir una sopa que hi havia 4 galets. Sí, jo també, que és la meva àvia, és veritat. Però per què no es parla, això? Però hi ha gent que li encanta la pasta gegant. Bueno. Té més gràcia, no? És més important perquè el galet és més gran. És més Nadal. A la que m'agrada més són els topos. Hi ha uns que són com els topos, que imagino que són los agujeros de les estrellites, meravella, no? que ho aprofiten tots, saps? I em dóna la sensació que menjo més. Com que m'omplo més, que m'entren més cosetes i llavors com estic més ple i em posa content. Molt bé. I no pot ser una manera també d'autoexcusar-te, no, he menjat sopa però només he menjat 3 galets. Tot depèn del tamany dels galets, però clar, no, n'he menjat 3. Sí, a mi em sembla un despropòsit. A mi m'ha desorientat una mica el capítol, sí? Vale? Perquè hem passat de... Jo estava pel capítol 9 i hem arribat ja de sobte al capítol 28 i mig. Sí. Llavors ja es comenta que el Pol estava gras. Jo això no ho he viscut. Ja ho veuràs, el capítol 28, potser, no ho sé. M'he preguntat per què la Mercedes és tan amiga d'ells ara. Per què va al bar, la Mercedes, què està fent al bar. També m'he preguntat què passa amb el maquillatge de l'Emma, que fins ara no l'havia vist tan maquillada i no sé si és alguna del personatge o és que és l'episodi de Cap d'Any o és que ho van gravar seguit d'un altre episodi, no sé res. Però tens que t'ho responguem o és una pregunta oberta? No, és només com per dir.
Vale. Com per... Pues Estem a fent mi m'està especials... fent pensar que no, hi ha coses que estàs preguntant que jo no havia pensat... Man, jo no m'havia donat compte que la Mercedes no havia anat al bar encara. Clar, doncs estic donant-li com moltes voltes. Vale. Però és que jo veig els capítols gairebé com paranoic. Li intento donar significat a tot, no? I estic allà com intentant absorbir-ho tot, perquè després em feu preguntes de què penses que passarà? I jo allà... Ara en quin punt estàs amb la sèrie, David? Tipo, quina nota li poses? Aquest capítol m'ha agradat molt. Vale. Sí? Aquest capítol m'ha agradat molt, o sigui, m'ha divertit molt. Jo aquest li posaria un 9. Oh! Uau! Avanço la meva nota, un 9. Carai! Flipant, eh? I mira que no m'agrada cap d'any. Però sí, per mi un 9. Però la sèrie... O sigui, això ho vam preguntar, vam fer el check aquest, farà, no sé, 5 capítols del podcast. Ara mateix, quina nota li poses a la sèrie? Tipo, la miraries? T'està agradant? Si no fos per obligació nostra, la miraries? És que saps què passa? Que com que els últims capítols que hem fet molts saltets, i és això, ara l'especial de Halloween, ara l'especial de Cap d'Any. Ara... Així veus l'essència, perquè o sigui, si tu ets un nen de TV3 no les has mirat seguides. Les has mirat seguides si després has sigut molt friqui de Plats Bruts i te les has mirat seguides a posta. Però tu quan piaves Plats Bruts al canal 300 doncs és com a Simpson, mai saps quin capítol et tocarà. De moment, ara encara, crec que avui hi ha hagut un punt d'inflexió i crec que ara me la miraria per plaer. Oh! Uau! Ara ja estic enganxat, diguem-ne. Els has agafat carinyo als personatges? Sí, avui ja sí. El Ramon, fins i tot a l'Oca. La Lourdes. Us menjaria una oca perquè a mi això m'ha sorprès. Viva no. Jo Morta? he buscat receptes. Existeix? Sí. Vull dir, he buscat receptes no pensant, ai, que bé, tinc ganes de menjar oca, sinó amb el dubte aquest de, hòstia, però realment oca és un aviram que es menja i m'han sortit moltes opcions, així que sí, vull dir, no és molt típic, com a mínim no avui dia, però és una cosa que es pot menjar, curiosament. Però bueno, que es menja tot, no? I quin tipus de receptes eren? Doncs amb castanyes, amb no sé què. De fet, parlant de receptes, tinc una proposta per vosaltres, serà bastant divertit això. Quin problema tenen els nostres herois, que has fet servir herois a la sinopsis i m'ha fet bastanta gràcia, tenen pocs ingredients per fer tot un sopar. Llavors, no sé si coneixeu algú la web quehayenlanevera.com. Aquesta web tu poses ingredients, els ingredients que tinguis, i et dona receptes en base a aquests ingredients. Llavors, anem a veure què ens recomana. Si només tens tonyina i pinya? Exacte. No, tonyina, pinya, oca i tall rodó. I conyac. I conyac. Bueno, posarem pinya... I un vi que es troben per ahí també. I surt l'Emma batent un ou també. Un? Hi ha un moment que l'Emma està deixitant un ou. Ah, veus? Jordi, no preguntar, que no li hem preguntat. Jordi, tu si haguessis de ser un personatge de Plats Bruts, quin series? Home, sabent dels que heu agafat, jo Ramon. Uau! Pensava que ningú mai s'identificaria amb el Ramon. No m'identifico, però m'encanta el personatge. Ja, és molt bo. És molt bo. És que el Ramon jo crec que és el meu personatge preferit, O sigui, les coses que fa, i en aquest capítol, que és en realitat l'únic que té sentit comú, que diu, aquí no m'estic divertint, me'n vaig amb l'altre grup. Però això està bé o què? O sigui, què n'opinem d'això? Jo opino que la traïció és molt vàlida. La traïció és molt vàlida. La traïció social és necessària quan no t'estàs sentant bé, un s'ha de prioritzar ell mateix. O sigui, pel context, hi ha un moment en què a la casa es fan dos equips i hi ha un equip que són l'equip dels amargats i els estressats i l'equip dels que s'ho passen bé. Que això passa en totes les festes també. Que sempre hi ha alguns que diuen va, anem a passar-nos-ho bé, va, però posa decoracions ja, decora, però que no veus que estem decorant? I hi ha els altres que diuen, bueno, pues que jo estic prenent un vinito i ara agafo i penjo una decoració i xerro i després prenc un altre vinito i després decoro. Pues aquests dos equips es fan. I el Ramon no està còmode amb el seu equip. Cosa superlícita, perquè són uns sossos. I decideix marxar amb els altres. En veritat, el que passa no és que siguin uns sossos, és que no van borratxos. Hi ha una apologia a l'alcohol en aquest capítol total. O sigui, es nota que l'únic motiu pel qual s'estan passant bé a l'equip dels Divers és perquè van borratxos. I els altres no, perquè no estan bevent, no? Jo ho he interpretat així. Jo he pensat que era més influència del Pol.
Bueno, és que també són més divers, Tipus, si jo m'hagués de... Bueno, no, perquè l'Emma és una diver, per exemple. Sí, no és perquè sigui jo, però... L'Emma, en realitat, està una mica rara, potser, en aquest capítol, no? Però vosaltres, si esteu en una festa i no us ho esteu passant bé amb la gent que esteu, us quedeu com dient... No, Ja veuràs No, com al home, no, final- me'n vaig amb la gent que s'estigui passant bé. Pues això, la traïció és supervàlida, el Ramon en aquest cas té un sentit comú brutal. Sí. Hi ha coses del Ramon, t'he de dir, no vull fer spoilers, però jo, per exemple, de petita me'n recordo un capítol en concret que passa alguna cosa amb el Ramon i un tortell, i jo, o sigui, encara el visc, o sigui, jo de petita era molt sensible, ara potser també ho soc, no ho sé, però que em vaig quedar com molt traumada. No sé, bueno, ja parlarem d'això. Clar, i amb la Lourdes no et vas quedar traumada? No, Perquè explota el forn ja és veritat. i es queda empastifada contra la paret, que a més queda com una forma de la verge, pràcticament. I queden les plomes a la paret, vísceres... Això no et va... No recordo veure això, o sigui, aquest capítol recordo veure'l d'adulta quan jo he mirat Plats Bruts, però no el recordo veure de petita. Clar, perquè a més he percebut molta diferència amb la pena que tenen abans de matar-la i un cop ja és morta. Perquè abans és, ai, la Lourdes, és que com vols matar a un animal que està viu i no sé què, i després un cop estàs patxorrada, diu, va, agafeu el que sobri i ens la mengem. Però és una cosa que, com que es repeteix molt a la sèrie, jo crec que són tots una miqueta apàtics, no? Una mica psicos. Insensibles. Sí, totalment, no? En plan, quan es mor... És broma. Pol, què li passarà al Pol? Aquesta web de que hi ha en tu nevera... Ai, què ens ha dit? Va com el cul. O sigui, li poso els ingredients i em surten receptes que no porten cap dels ingredients, o sigui, no està funcionant Què bé. t'ha sortit? No porta ni oca? Berenjenas griegas, magdalenas Estrella Galicia, què dimonis és això? I la pinya Magdalenes més? de cervesa. Pastel de brioche salado. Verge santa. A veure... És que m'imagino el Jaume a casa pensant, buah, farem això. Sí, em feia una que serà il·lusió. xulo, a veure, no ho he provat perquè serà guai veure l'experiència en directe i de sobte, pues, berenjena rellena. Bueno, no passa res, a vegades s'ha d'arriscar una a la vida. Sí, no. És que amb tonyina i pinya què fas? Amb tonyina i pinya. Pinya rellena de tonyina. Sí. Pinyina. A mi la tonyina en llauna, què vols que et digui, Vull dir, me la podria estalviar. Estic super d'acord. O sigui, em sembla de les pitjors coses que existeixen. Ah, sí? Sí. Sí. No ho entenc. Què dius? Per mi la tonyina és com superespecial. Però la tonyina fresca o la tonyina amb llauna? La llauna. O sigui, una llauna de tonyina... La olor que fa. Equip llauna. Sí? Sí, no? No. Sí, què significa per tu la tonyina en llauna? Un adornament per a altres plats. Clar, sí, però és que a més crec que és dels pocs peixos que es posen en llauna. La caballa, la tonyina, Sí, no i sé. després hi ha La mol·luscs sardina. i tal. Bueno, és que jo no menjo peix, també potser és això. Però la tonyina és el peix especial que menys... I a més crec que és l'únic peix que es posa en llauna que no té forma de peix. Perquè Bueno. la caballa, Però tenir-lo el les té. sardines i tal, però a la llauna no. No, clar, és que... Ja. No sé si has vist mai una tonyina, David, però no hi cabria, o necessitaries una llauna molt grossa. Però la meva mare també fa distinció amb la tonyina. Ahà. Jo tenia tinc una ex que és vegetariana, o era, i ma mare, això no li entrava gaire bé al cap, i deia, però llavors no menja animals? I jo, no, mama, no menja animals. Diu, ni peix? I jo, no, Lo mama, típic. Ni fuet? els No, peixos com són que no animals. té forma d'animal. I va dir, però ni tonyina? Com separant la tonyina de la resta de peixos. Però igual I que això em va el fer- pollastre de la carn també se separa, no? Ets vegetariana? Ni pollastre? Ah, doncs Això, no ho sabia. sí, això també passa molt. Sí, de I fet, ni fuet, també. hi ha llocs que pots demanar un entrepà vegetal de tonyina o un entrepà vegetal de pollastre. Veus, és que per mi la tonyina és especial. És especial. És el pollastre del mar. Sí, ho puc entendre, això. És un peix especial. Per mi significa molt la tonyina. A mi m'agrada més el pernil del mar, que és el salmó. Oh. Que bonic això que has dit, perquè és veritat també se venden I les, lonxes. cucaroles, les paneroles barra cucaratges del mar, que són les gambes. Ah, Però És que amb el marisc, és que no, jo no puc, són més coses que venen del mar. molt típic de cap d'any, de Nadal i tal, les gambes. Sí, Eh? i per què mengem gambes? És que no ho entenc. És una cucaratxa marina. I el cap de Però les és gambes, bona. a més. Ai, sí, els ulls i... Bueno, no sé si la gent menja els ulls. Sí, però jo he vist menjar-se el cap sencer. què dius Ho heu ara? vist vosaltres, això? Però està No, dur. no només està... la gent que xupa el cap, que em sembla d'un sadisme innecessari absolut,
Home, però així absorbeixes la intel·ligència de la gamba. Tots els seus coneixements. Tots els tipus de plàncton, no? De sota vas al mar i dius aquest tipus de plàncton el conec. Ahà! És per la gamba que t'havies menjat. Però em sembla molt sàdic veure l'animal sencer i que la manera de triar-lo sigui amb les teves mans nues, arrencar-li el cap i xupar-lo, mirar-li els ulls i menjar-te'l. I mirar la gent fixament mentre estàs menjant una gamba. Tipo, jo no... O sigui, la gent que menja gambes... Jo, mira, aquest Nadal, espero que no m'escolti ningú de la meva família, vale? Però tinc una tàctica. A mi em fa molt de fàstic escoltar la gent menjar. Vale? És una cosa que no puc... Tipus, jo m'aixeco 3 vegades amb un dinar familiar i tal, anar al lavabo perquè no suporto la gent menjant, i si és una gamba, doncs encara pitjor. Llavors, em vull comprar uns taps que no es nota, que semblen com unes arracadetes. Uns tapets així no escolto ni els meus familiars masclistes ni la gent menjant gambes. Que les gambes són una excusa molt xula per aquell acudit de cunyau que et miren la gamba que tens al plat i et diuen «Te la pelo?» Ho heu sentit, això? Us ha passat, Pues, Però una cosa, els teus tiets et diuen això perquè... vull dir, truquem a serveis socials, sisplau, no? A quina edat van començar a dir-t'ho? Igual als meus tiets era jo. Què? Ara m'he perdut. I també amb les mandarines. Però li deies a la teva família, això? Què? O sigui, tu agafaves i li feies la brometa a la teva família. És que jo soc molt gilipolles, Betty. Uau, sí, amb els teus amics, vale. Però, hòstia. Sí, perquè amb la família incomoda més i és més divertit encara. Uau. Jo trobo molt graciós. El te la pelo, el teu germà. Bé, és raro. Sweet Home Alabama. Qui diu que fer el sopar no fa gràcia? Que ho diu el López en un moment del capítol. És veritat. Que m'ha semblat un moment fantàstic, però fantàstic, quan estan ells tirats al sofà i els altres rient a la cuina preparant el sopar i ell, però què està passant aquí? Si fer el sopar no fa gràcia. I crec que ens ha passat a tots alguna vegada, no? Que hem sentit que la festa estava en una altra banda. Ui, ara he tocat un tema és que existencial. Jo tinc tant de FOMO, vale? O sigui, jo és fatal. Bueno, ho estic treballant, però que no em passarà, perquè jo escoltaré i aniré. Perdona, i me'n vaig. No sé, soc una persona terrible, però... Jonqui de riures d'altres, no? A saco, sí. Però jo penso que també hi ha gent que, pel motiu que sigui, allà on va, s'apaga l'ambient. No us he trobat mai que hi ha el típic que és que allà on vagi, si la gent està rient, passant-s'ho bé, i tot es calma, així. Se'n va, torna a la festa. Són persones núvol, no? Ai, quin pal ser aquesta persona, no? Si algun dia ho soc, m'ho dieu, vale? Pobra gent, Uau, que fort, sí. Que trist. I a més jo no he conegut a molta gent així, però ara que ho dius, hi ha una persona que ho conec que sí, és veritat. I te n'has de donar, a més, perquè sents tota de felicitat al teu voltant, però com en una bombolla, no? Com aquella gent que està molt malalta es posen en una bombolla perquè no es poden contactar amb l'exterior, doncs el mateix, no? I és allà on vaig, la felicitat se m'escola. Tu creus? No perquè llavors potser faries com, pel bé comú, no aniries a les festes, perquè saps que... Bueno. O sigui, que ets tan altruista que t'automargines. Dius, no vull marcar les festes, em quedo a casa. Home, és que quan t'adones compte de que ets aquesta persona, potser... Bueno, és que avui estic zero psicòloga, però potser... Clar. Treu-te del mig ja, no? Ja és com que entres en una depre en plan de, és que soc el pitjor, llavors ja no vas, saps? O sigui, deu ser una cosa difícil de donar-te compte, deu ser molt dur. Va, del Blitz, això, no? Que se'n veus i passen totes les coses bones? Sí, hi ha un capítol... És que qui conocía... No, com conocía vuestra madre, hi havia el Blitz. Sí. Hi havia un amic meu que li dèiem així, li dèiem Blitz, perquè sempre es perdia tot. I després ja vam fer un meme de que es perdia tot i intentàvem crear coses perquè se les perdés. Forçàvem la festa, que és una mica el que fa el López. Ves amunt a la nevera a buscar una ampolla. I sí, forçàvem molt i recordo que va arribar a uns extrems que estàvem marxant cap a casa, no havíem viscut res interessant i vam veure algú amb un patinet elèctric i vam dir, patinete! Oh, patinete, patinete! I de sobte tot dèiem patinete perquè sí i li vam dir, buah, t'has perdut un patinete? Però per això, veient en retrospectiva, era bullying, però mira, encara li fem. Estava a punt de dir que bé, David, que deixis anar comptes, que clar, revisar-se és molt important. Comptes de construir, no? Sí, exacte. T'estàs parlant amb el de Telapelo, o sigui que no... Ja, és veritat.
Què més teniu per comentar del capítol vosaltres? Jo tinc comentat, vaig apuntar el tema de que en Ramon diu que li ha posat Lourdes perquè és la nena que sempre li robava la maquineta. Ah, sí, és El veritat. concepte de sempre, quantes vegades que col·lecciones maquinetes o què passa? Aviam, si te la roben, doncs necessites una altra maquineta i te la poden tornar a robar. Clar, però és molt mal, O molt potser et mala roba bava. sempre la mateixa. No? Tipo, Clar, i tu la recuperes i te la Exacte. tornen a robar. sí, com el metgero. Tipo, com que hi ha gent que com la maquineta pues, te la quedes inconscientment, no? Ah, Ara A mi m'ha agradat la idea de sentir, o sigui, voler venjar-se d'algú perquè et robava la maquineta. O sigui, que la persona que et faci més ràbia del món Sí. és una persona que tens un conflicte tan banal no, com aquest quan eres petit, dona què pensar, si més no. Tipo que el Ramon no té enemics, almenys, no és conscient pues d'això, mira, no? bien por él. I jo tinc... Bueno, jo dono classes a gent i hi ha un alumne que li roben els bolígrafs d'aquells que tenen 4 tintes, Oh! saps? I diu, és que sempre me'ls compro i ara ja me n'he comprat 10 de cop perquè sé que me'ls roben. Perquè es Pobret. veu que a tothom li agraden. I tinc la teoria que és el de la tenda, que té com algun negoci amb algun dels altres alumnes que després li roban, que així en vindrà a comprar més. També una mica mentalitat de perdedor, de ja me'n cobraré però me'ls fotran igualment. Vull dir. Sí. No, i a part que quan en tens 10 segur que en perds 9 rapidíssim. Però Tipo, que- perquè dius, com en tinc tants a casa... I que arribarà un Què moment més que dona? ja tothom tindrà el seu boli i llavors ja està. Clar, potser... Ja. Aquí Sí, sí, però quan es Però a gasta el vegades és la primer gràcia de- ja necessito un altre, clar, si el dia ha gastat ja. Pobre nen. Què més teniu apuntat? Bé, hi ha un debat que crec que és sense fi, que és el raïm com? El? El raïm de cap d'any, Sí. sencer, amb pela, sense, amb pinyol, sense, papilla. Raïm o no raïm, perquè també hi ha gent que opta per altres coses. Enquesta? Fem enquesta? A veure, aquí, mà aixecada. Raïm sí. Qui raïm sí? Vale? Hi ha 2 persones que raïm no. Pues us ha tocat. Digueu-nos, si raïm no, què? La Casitos. Ah! Vale? Lo que sigui. Han tret una cosa molt heavy que he vist aquest any, vale? sigui, que són de Miguel Áñez. A veure. Després fiquem un pip aquí, que no ens han pagat perquè diguem el seu nom. Però potser ens escolten i ens Sí, envien cosetes. Això estaria perfecte. Pues són unes xutxes que tenen la forma com de les uvites de la suerte igual i són com boletes que imiten el raïm però són de xutxe. I em sembla que així no et quedes tan marginadet si no dura el raïm. Menges les xutxes que tenen forma de raïm però no deuen tenir gust al raïm perquè si no seria un bucle. I els que no mengeu raïm, per què us puc preguntar? Hi ha algú que vulgui compartir? Bueno, els deu agradar, no? No sé, igual és... No es vol raïm. I els de Casitos millor. Els lacasitos són... Tot l'any són bons, els És veritat, lacasitos. això sí que és veritat. I... Ah, és veritat. Sempre, Això hi ha, és veritat. sempre hi ha algú que s'ennuega a Jo, les campanades. per exemple, vull dir, vull dir, no hi ha... No recordo cap d'any haver arribat a temps, saps? Vull dir, o poder-les empassar. És que no... O sigui, o mastegues o empasses. No. I a més, tenen pinyol, perquè a mi em fa mandra pelar-les i fer-los allà la dissecció. Llavors, mare meva, és un merder. És un merder. Dels Team Raïm, qui el pela? Una persona, dues persones, 3, A 4, vegades. 5. Va, o sigui, majoria de pelar i altres de no pelar. I Te la pelo. Te la pelo? Te pelo... Pelo Raïm? I d'aquests 5, quants treuen el pinyol? Tots, vale. És que el pinyol és o te'l tragues, o sigui, no el pots escopir, no et dona temps. Llavors, jo, per exemple, era team no raïm fins fa poc, que vaig descobrir el raïm pelat, sense, i ja el compro de bebè i ja està. Jo he desenvolupat una tècnica, Ahà. que és la tècnica del hàmster, que és anar acumulant a les galtes raïm i anar mastegant a mida que pots. No ho feu, això, vosaltres? Clar, home, Sí, és jo l'únic crec que que es pot fer, no? és el que acabo fent. Vale. Sí. O sigui, perquè hi ha molt de conflicte a vegades i pensava que jo tenia unes galtes extraordinàries com una habilitat superpoderosa i jo de sobte m'hi cap molt raïm. Jo és que admeto que sóc el motivat, que ja, per no equivocar-me, començo amb els quarts i me'n foto 16. Ah, sí? Sí, així no m'equivoco. El del 16 raïm? Sí. Sí, potser Així no t'equivoques. ets l'únic de Uah, té Catalunya. com 4 potser. mesos extra de sort, Sí. no? Tens més sort que mesos té l'any. Però i no t'ofegues? No.
Pues com la sobrada, en plan, 12. Com un ànec, vas empassant quasi bé. Uau. Ja, ho vols menjar com pastilles, sí. Jo vull comentar el meu moment preferit. Visca, digues. Esteu d'acord? Sí. De sobte m'ha donat por. El moment del cullerot a la cuina. Quan ja estan tots a l'equip dels amargats a la cuina sent conscient que estan sent uns amargats i tot els posa de mal humor. I llavors el López li diu, escolta, Ramon, em pots passar el cullerot? I el Ramon li diu, l'estic fent servir jo. T'he demanat el cullerot, hòstia! I l'Emma, què t'ha demanat el cullerot? Que no li passes el cullerot? Cal dir que en Ramon també el vacila una mica de només n'hi ha un i el tinc jo. Pues aquest moment m'ha fet molt de riure a casa. He pensat, això podria ser una festa on sigui jo. Quin ha estat el vostre? A mi m'agrada molt el diàleg al principi dels entrepans de sopa. És una... M'hi sumo total. Jo anava a dir que també és el meu moment preferit. Crec que comença molt bé aquest capítol. Sí, a part és que és una idea tan absurda que ja hi havia pensat en alguna vegada, saps? Perquè m'ha fet molta gràcia sempre aquesta idea d'entrepans de sopa, no? I veure de sobte que en parlava en aquest capítol. A més, per mi veure aquest capítol ha sigut molt especial perquè ha sigut com de sobte un capítol nou de Plats Bruts quan pensava que ja ho havia vist tot. Realment no l'havia vist mai fins ara o no recordava haver-lo vist. Jordi, el teu moment favorit? Jo és que m'agrada molt el moment que apareix en Ramon amb l'oca, bàsicament. I els seus argumentaris de... És meva, com per la criat fa temps, donant-li pa i no sé què, i tan tranquil, donem un ganivet que la mato. Una destral. No tinc una destral. Sí, és que no té sentiments, el Ramon, jo crec. Sí, en té, però molt dirigits cap a unes persones concretes, però crec que la resta del món li és una mica igual. Bueno, està fet d'un alt de pasta. Sí, de la pasta de psicòpates. Però sí, em sembla... Parlant de psicòpates, és que m'ha donat que pensar això de l'entrepà, ¿vale? Quina és la cosa més estranya que heu posat en una bocata? Tipo el bocata més raro. Ostres, no t'ho sé dir. Jo és que sóc més d'afegir pa a altres coses rares, com el petit suís de xocolata, mullar-li pa, a la natilla mullar-li pa. Però no la fas un bocata de petit suís. Però no faig un bocata de natilla. Això estaria molt guapo. Que podria fer-ho. Sí. Perquè el gust és bo. Segur. Però... En comptes de nocilla, natilla. M'animo a fer-ho, què? Vale. Pots portar-ho el pròxim dia com per esmorzar? Em comprometo, o per berenar, depèn de l'hora que sigui. Em comprometo aquí mateix, ara davant de 400 persones, el pròxim dia que gravem el podcast fer un bocata de natilla i ens el mengem allà. Vale, però de natilla groga o natilla de xocolata? Natilla groga. Groga, què collons? Va, anem a ser valents. Amb gust de color groc. Amb gust de groc. Sí, doncs em comprometo. Menjareu, eh? Sí, jo és que no ho veig tan descabellat. Vale, fantàstic. Molt bé. Així que no sé dir-te... Vaig a pensar una estona a veure què se m'acut. Jo he fet alguna vegada experiments amb nubes, saps? Amb xutxes. I posat allò, no sé si amb marmelada o amb xocolata, i en una sandwitxera perquè es desfaci. Em sembla un planazo, em sembla una idea tremenda. Va quedar molt bo. Això sí, has d'esperar que es refredi, perquè si no t'escaldes. Tu porta aquest bocata, tu. Cadascú pot portar un bocata divertidíssim. El podcast dels entrepans. Avui, benvinguts a... Digues. No, jo anava a dir, jo tinc un amic un cop vam fer un concurs d'entrepans i així, per una colla castellà que estem, i no pregunteu per què, va portar un biquini, un planxat, diguéssim, de llenties. No. Que bo, em moro. Sí. Una aberració. Però la textura no... Cal dir que no va guanyar, evidentment. Jo és que a mi les llenties m'agraden molt. De llenties entenc, en plan crec que amb estofades. xoriço. No sé si portava xoriço també, no n'estic segur d'això. A mi les llenties m'agraden molt, però la textura no la veig per un entrepà. Però és com una cosa que es deia, no? A l'escola jo me'n recordo l'expressió de bocadillo de lentejas. No sé què volia dir, però es deia. Devia ser el teu col·le, perquè és el primer cop que ho sento. Aquí al costat, a l'Ipse. Bocata lenteja. Bocadillo de lentejas, sí, t'ho juro. Bueno, suposo que si es va inventar el bocata calamares, al final qualsevol cosa que li posis dintre el pa
Però el bocata de calamares, veus, és una cosa que li és pa amb pa, perquè els calamares també estan arrebossats. Hi ha molta farina allà, hi ha massa capes de farina, crec. I a part que no porta tomàquet, i qualsevol entrepà que no porti tomàquet em sembla com de psicòpata. Clar, o sigui, pretenies que jo portés pa amb tomàquet i la natilla? No, perquè si és dolç... si és dolç, canvia. Clar, si és dolç, és convalidat. Si és dolç, és una altra història. Un de nocilla tampoc pretenc que li posis tomàquet. Vale. Però qualsevol que tingui algú salat a dins ha de portar tomàquet, és que si no... I quan demanes tomàquet i posen tomàquet a rodanxes... Això només passa fora, només passa fora. És que el pa amb tomàquet d'aquí, és que no el fan enlloc. Vale, explico dues coses i em callo, vale? dels entrepans. És que m'ha fet gràcia perquè m'ha fet pensar. Veig que t'agrada el tema. Sí. Em dona nostàlgia perquè no menjo mai entrepà, llavors és com que... Sí, si la connecta amb el bocata de lentejas, deixeu que parli. Sí. Jo me'l menjaria, aquell bocata. I el del Jaume també. El teu sí, però em sembla més oso. Ja ho veurem. Ja, farem un contest d'entrepans. O feu un mix de natilles amb llenties. No. I natilles amb marshmallows, això pot estar bé. Un menú complet. Oh, Déu meu. És el que mengen els astronautes. Digues, què volies dir? Doncs mira, que jo de petita, la meva mare mai em feia l'entrepà per anar a l'escola. La meva mare em diu que la menciono cada capítol. Ja tardava. Doncs això, mai me'l feia, i quan vaig ser gran, ja però gran, tipus universitària, un dia jo havia d'anar a la platja, no sé quantos, i li vaig demanar, tipus, com, ostres, mama, vaig apuradíssima temps, no sé què dinaré, i em diu, tranqui, jo et faig un bocata, i dic, segur? Sí, vale. Llavors, arribo a la platja i li dic, què m'has fet l'entrepà? I diu, de pernil. I jo, vale. Arribo a la platja, obro l'entrepà i m'havia fet un entrepà que era una capa de pernil dolç i a sobre una capa de pernil salat. Vale? O sigui, de pernils. De pernils. Tenia gust a bacon. Això és un descobriment, és com el de meló amb sal, no? Si no tens pernil, doncs ets una mica pobre, doncs meló amb sal, no? Meló amb pernil. Doncs el mateix. Tu barreges una de pernil dolç i una pernil salat, que no cal que sigui de navidú el mateix, i té gust a bacon. Això ho vaig descobrir. Però és per veure la poca manya que tenia la meva mare fent entrepans, tipus... Sí. I després que vaig tenir un nòvio que odiava totes les coses que es podien ficar dintre d'entrepà, ¿vale? O sigui, odiava l'embotit i totes les seves variacions. I llavors, quan era petit al col·le, li feien entrepans a nous. I em sembla molt fort. És veritat que al seu col·le tenien alguna raro amb els entrepans, eh? Sí, no sé, és curiós. És que ens has deixat tocadíssims, eh? Entrepà de llenties, entrepà de nous... Però no era el mateix col·le. Però bueno, no sé, els col·les i els entrepans és un tema, no? Sí. Es mengen molts entrepans a les escoles. Jo estava molt orgullós de ser l'únic que es feia a si mateix l'entrepà. Direu, a quina edat? A una edat en la que has d'estar orgullós d'això? No, a batxillerat. Però aviam, en certa manera sí que pots estar orgullós, o sí que podia estar orgullós, perquè els meus companys encara feien aquella cosa de quan ets petit de ai, a veure què m'haurà posat ma mare, ai, no m'agrada això. Tio, ets grandet, fes-te tu l'entrepà i segur que t'agradarà, collons. És que... Jo vaig acabar fent això per esgotament. Veus? O sigui, el que passava era que nosaltres érem 3, som 3 germans. Llavors, ma mare preparava també bocates de forma industrial. Llavors, quan comprava els ingredients, comprava molts ingredients de cada cosa. Doncs molt pernil dolç. Llavors, tocava 3 setmanes seguides pernil dolç. I vaig dir, és que m'he cansat ja del pernil dolç. Jo vull variar, vull vida. Vull que hi hagi vida en els meus patis. I llavors em preparava jo entrepà de tonyina, moltes vegades. D'una llauneta. Veus que és que em connectava amb la infància i no sabia per què. Amigo. Ja està, ja ho he descobert, s'ha tancat el cercle. Parlant de tancar el cercle, què us sembla? Teniu més coses a comentar del capítol? Us heu vist que ningú ha comentat res de la part de David? Ostres, és veritat. El David també surt aquest capítol i fa coses. Sí. I li passen coses fortes. Sí, però és com que... Naomi Campbell, bueno. Però sí que hi ha una frase bona, que és la... És que és més de tot! López, tio, no t'ho creuràs. Acabo de conèixer la Naomi Campbell. Està boníssima, tio. És més alta del que sembla. Té més tetes del que sembla. És més negra del que sembla. Sí, no és especialment agradable. Jo crec que per això ho hem esborrat, no? No ho sé. I perquè és molt gratuït, tipus, a l'igual, per la puta cara, la Naomi Campbell et ve i et diu, vine, David, hola, vols pujar a la meva habitació? No, aquestes coses no passen. És que jo esperava que fos un somni.
Però no us ha, vale, però és que no us ha fet una mica... A mi m'ha fet una mica de ràbia, no us ha fet una mica de ràbia que marxés? O sigui, potser és que tinc tant de FOMO que tinc una empatia fumàtica, jo què sé. Fumàtica. Però m'ha fet ràbia que marxés, tipus, hòstia, això pel relat hagués estat estupendo. A mi em sap greu per la Naomi, ara hi he pensat, dic, hosti, pobra noia, entra al lavabo, un momentet, a empolvar-se la nariz, i quan surt, hosti, ha marxat el paio aquest. Que aviam, tampoc és que estés molt enamorada, però per la seva la noia, autoestima no? també tampoc deu molar massa, no? No. Vull dir, responsabilitat afectiva i aquestes coses. Yeah. Veus, és que la part del David ens ha preocupat. Ens ha preocupat. Però mira... Estarà bé la Naomi Campbell. Exacte, però acaba castigat pel karma passant les campanades a un taxi. Jo només una frase més que m'ha fet gràcia. Digues. Que és quan arriben a l'equip dels amargats a la cuina per estar amb els simpàtics i s'asseu l'Emma supercontenta i diu, va, riem com reieu vosaltres fa una estona. És una frase que he pensat jo a vegades. Sí. Com de que veus que la festa està en una altra banda i arribes i dius, va, anem a riure. No? I no passa. Pues ara, ja està. A tancar això. Molt bé. Home, portem molta estona, no? De capítol? Portem suficient estona. Vale. Bé, doncs moltes gràcies. Però gràcies. la millor part. Quina és? La del trivial. Ah, sí, és veritat. Bueno, però això no ho gravarem. O voleu que juguem, que fem un parell de preguntes així... I David sent els spoilers perquè, clar, la majoria de les preguntes no... No passa res, si és que no me'n recordaré. No és això. Gravem una pregunta així a l'atzar o fem una prova? Vinga, va, Jordi, pregunta'ns alguna cosa a tots tres. Ai, merda. A sobre no tenen opcions, eh? O sigui... No. No és el 50 por 15, això. Vale, doncs comprometo a inventar-m'ho tot. Diu, quin personatge rep una carta del Ministeri de Defensa? El David. Correcte. Molt bé. Sí, molt bé. Home, però la memòria fa res, aquest capítol. Molt bé. Molt bé. M'han aplaudit per dir el meu nom. Que xulo. Bé, doncs, això. Moltes gràcies per venir. Bon any nou. Bones festes, etc. Acomiadem el podcast com sempre, no? Ah, sí, és veritat, no me'n recordava. Nosaltres diem, humanos, yo os maldigo. Sí. Al final de cada capítol. Vale, ho hem de dir tots alhora, vinga. A la de 3. 1, 2... Humanos, yo os maldigo!